La fe és com una relació amb un amic. Si tu t'estimes molt a un amic, o a Jesús, però no tens relació amb ell, o no t'escrius per WhatsApp, o no envies mails i no saps res de l'altre, aquella amistat es va debilitant. Em dic Sílvia Urbina, tinc 32 anys i treballo com a responsable de comunicació, justícia i pau. Però abans la fe era una cosa molt lligada a la tradició, a la cultura, per tant la gent anava a l'església i anava a missa perquè s'hi havia d'anar. Que abans hi havia més creients? Jo crec que no ho podem demostrar. És a dir, no sabem quanta d'aquella gent que anava a l'església realment s'ho creia i ho feia perquè ho sentia. Per tant, jo crec que potser som els mateixos o inclús som més. I no ho veig com una cosa negativa, és a dir, si la gent realment hi va perquè hi creu, em sembla una cosa positiva. La Pasqua és la festa més important pels cristians, els catòlics, tot i que hi ha gent que pugui pensar que és el Nadal. És el moment on recordem la passió i l'amor de Jesús. Va ressuscitar per nosaltres. Això dona sentit a la nostra religió i a la nostra fe. I també té aquest temps de preparació previ, que són els 40 dies de la Quaresma, que són més un temps de conversió, de buidar-nos d'allò que ens sobra, d'aquelles coses que no són necessàries, per deixar més espai a Déu. A Justícia i Pau soc responsable de comunicació i, per qui no ho conegui, és una associació diocesana. Nosaltres estem a Barcelona i defensem els drets humans i els drets de les persones. I la veritat és que és molt gratificant poder dedicar 40 hores de la teva setmana a una feina com aquesta. M'agrada cantar i tocar la guitarra, que no significa que ho faci superbé, però sí que és una cosa que em serveix per desconnectar del meu dia a dia, és un moment per mi. A vegades inclús, quan he de pregar i em costa, sí que fer-ho a través de la cançó m'ajuda moltíssim, perquè em puc oblidar, o sigui, puc deixar-me anar.